Tac. Professors del Jaume I. Quins estudis tens? Aviam, jo tinc un grau, que és el superior de piano. Aquí va un grau. Els estudis de superior, el grau superior de piano. Són 14 anys de piano. De quina matèria o assignatura ets profe? En aquest centre dono classes a música a tercer de l'ESO. Podria donar tota l'ESO i a tot el batxillerat, d'acord? Llavors el que faig és que les meves matèries són música a tercer de l'ESO i després hi ha anàlisi musical de primer i segon de batxillerat d'arts escèniques i història de la música segon de batxillerat també d'arts escèniques. Molt bé. En quins cursos? Crec que t'ho he dit, no? Però bueno, Sí, repassem. Seria tercer de l'ESO, llavors primer i segon de batxillerat d'arts escèniques. Molt bé. Quants anys portes com a professora? Mare meva, moltíssims. Més de 25, però els hauria de comptar ara. Però sí, més de 25 segur. I aquí al centre em porto 10. Vale. L'assignatura preferida quan anaves a l'institut? Física, m'encantava. No te pega, M'agradava, ja ho sé que no me pega, que dieu, però m'encantava. Jo era feliç fent fórmules i aplicant-les i jo ho veia tot fàcil allà, saps? Només el que havia a veure què et preguntaven, quina fórmula era la que tocava i sortia sol. Jo era feliç amb allò. Sí. I la que més t'agradava? Aviam, no és que no m'agradés, és que vaig fer grec. I el grec què passa? Que quan comences has de saber-te l'alfabet, vull dir, comences des d'un punt molt bàsic, tan bàsic que era com que no vaig aprofitar-ho gaire bé. I em costava per això, bàsicament. M'interessava molt, però quan vaig començar ja em vaig adonar que havia d'aprendre a llegir. Clar, si comences un contingut que encara no saps ni llegir-lo, doncs no veiem, no? És complicat. Has treballat d'alguna altra cosa? Ui, sí, de moltíssimes coses. Jo al llarg de la vida he hagut de treballar de moltes coses. M'estalviaré de quines, perquè tampoc cal. No, aviam, per fer una idea, no sé, he treballat a escoles de música, conservatoris, he sigut professora sempre, que sigui profe de piano, profe de solfeig, vull dir que això sempre ho he hagut de fer. Però bueno, sempre m'ha agradat, vull dir, cap problema amb això. I a qui li passes el relleu? Al Quico. Al Quico, vale. Gràcies.